El seu ministre respon per mi. La situació és summament delicada, senyor Holmes. Seguin, sisplau. He d'entendre que és vostè qui té un problema? Gràcies. Ens afecta a tots, senyor Holmes. M'estimaria més tractar del tema en privat. Oh, naturalment. Quedis aquí, Watson, sisplau. O tots dos o cap. Pot dir davant d'aquest cavaller el mateix que em diria a mi. Llavors els he de demanar a tots dos un secret absolut. No tinc el costum de revelar una confidència. Ni jo. Negres nuvolades planen sobre Europa. Es parla fins i tot de guerra. Les intencions del Kaiser es malinterpreten. A fi de preservar la pau, es va decidir enviar un personatge de gran importància a aquest país. Puc preguntar-li quina relació té vostè amb aquesta persona tan important? Jo ocupo un lloc de confiança. Un lloc de confiança. Això és molt interessant. Si m'ho permet, senyor Holmes, aniré directament al que fa el cas. Tingui la bondat de disculpar-me un moment. Watson, faci el favor de buscar un nom al meu índex. Busqui el comte Udo von Felzig. Senyor Holmes, crec que hauria d'intervenir. Li agrairé molt la seva intervenció, ministre, per després. Doctor? Von Felzig, comte Udo, parent llunyà del Kaiser, diverses carreres, militar, diplomàtic i científic, educat a Potsdam, Heidelberg, Oxford, esgrima, clubs, Whites, Londres. Gràcies, doctor. Bé, ara que ja hem fet les presentacions, comte von Felzig... M'ha de disculpar, senyor Holmes. Estic en una posició molt delicada. I estic plenament d'acord. Pel que sembla s'ocupa d'uns afers que més aviat correspondrien al ministre d'Exteriors. El gabinet té més d'una opinió. Molts creuen que la guerra és inevitable. Jo no ho crec. Ens cal estar en pau amb Alemanya, senyor Holmes. I per això faré servir totes les meves influències. Alemanya pot estar en pau? Les nostres converses són privades i confidencials. El comte von Felzig és un particular. Puc preguntar-li com ho ha sabut, senyor Holmes? Malgrat la fitxa tan impressionant que té de mi, no sóc un personatge públic. No ha sortit mai la seva foto als diaris que jo sàpiga, però no té res de màgic. Com sempre, l'explicació és molt senzilla. En una ocasió vaig tenir el privilegi d'assistir a una conferència seva a Heidelberg quan tots dos eren força més joves. M'hauria agradat conèixer-la, aleshores. Atès que compta amb els bons oficis del comte von Felzig, per què es va creure necessària la presència d'aquest personatge de gran importància? Ningú no dubtaria que parla en nom del mateix Kaiser. Ja ho entenc. Continuï. Va arribar dimecres d'incògnit a New Haven amb el ferri nocturn. El va rebre el meu xòfer i el va conduir a la meva casa de camp, on es va retirar a dormir. L'endemà al matí havia desaparegut. S'ha esfumat sense deixar rastre. Aleshores els donaré un consell. Comuniquin-ho a la policia immediatament. Això és impossible. Si s'arribés a saber, Holmes, que aquest jove es troba a Anglaterra i està segrestat, es desencadenaria el conflicte mateix que es pretén evitar. Podria significar la guerra. Evidentment, és un gran personatge. Un príncep de sang blava, sens dubte. Un príncep que hem de trobar. I és primordial que la investigació es faci amb el secret més absolut. Per això hem recorregut a vostè, senyor Holmes. Vostè és l'únic. Ara mateix no sé si podria. Estic ocupat en un altre cas. Que no s'havia retirat. Un gran amic m'ha demanat que l'ajudi. Oh. Puc saber per qui treballa? M'ha demanat consell en MacDonald de Scotland Yard. La policia metropolitana depèn de mi. Puc rellevar-lo de les seves obligacions. Així podrà decidir lliurement.
Sisplau, senyor Holmes, li ho prego. Tingui molt en compte el que hi ha en joc, Holmes. Després podrà tornar al cas d'en MacDonald. No pot ser pas tan important. Primer trobi aquest jove. Molt bé, doncs. Gràcies a Déu. Alemanya li estarà en deute eternament, senyor Holmes. La meva targeta. Gràcies. El meu xòfer l'esperarà al tren que surt de Marylebone demà a migdia, si li sembla bé. Perfectament. Senyors, els desitjo molt bona nit. Bona nit, senyor Holmes. És evident que el nostre ministre de l'Interior és un home íntegre, d'intencions honorables. La pau és un desig noble. La guerra no la vol ningú que tingui seny. Vet aquí el problema, Watson, que també hi ha homes de seny que volen la guerra. Si el que acabem de sentir és correcte en tots els detalls i aquest jove aristòcrata ha estat segrestat, té tota l'aparença d'un complot per provocar la guerra entre Anglaterra i Alemanya. Però m'orientaré més quan obtingui resposta a uns telegrames que enviaré. Li desitjo molta sort en aquesta difícil empresa. Bona nit, Holmes. Watson, estaria disposat a venir amb mi a Buckinghamshire? Naturalment. Amb molt de gust. Vaig perdut sense el meu biògraf. És el meu únic amic, Watson. Té la gran virtut del silenci. Vaig a fer la maleta. Una feina important, Watson. Ja hi som, Parvich. Tot semblava idíl·lic. L'aire era refrescant i límpid en sortir de Londres. I tanmateix, sabia per les meves últimes experiències que enmig d'aquell paisatge podria produir-se qualsevol sorpresa desagradable. I no sé gaire bé com, em trobava enravenat per un estrany neguit. Segurament devia ser producte de la meva imaginació, però m'era impossible deslliurar-me'n. Senyor? Bona tarda. Malgrat tot, vam fer el viatge còmodament instal·lats. La mansió era una delícia per la vista, però el comte Von Felsek em va semblar sorprès de veure'm. Gràcies. Sigui benvingut, senyor Holmes. Gràcies. I vostè, doctor Watson? Gràcies. És un plaer. Els presento el meu fill, Anton. Molt de gust. Encantat. He pensat que probablement voldria allotjar-se en aquesta habitació, senyor Holmes. Gràcies. A vostè li'n preparen una altra, doctor Watson. Vam haver de forçar el pany en no obtenir el criat cap resposta de dins. És un criat d'absoluta confiança. El pot interrogar quan li hagi desfet l'equipatge. I ja ho farà després, això. La porta era tancada per dins. Sí. I la clau? Tot s'ha deixat exactament com estava. El llit estava sense desfer. I la roba? La que duia posada no hi era, llevat de les botes. Es devia posar sabates. I la resta? Encara és a l'armari i en aquesta calaixera.
Té convidats? Ja hi eren quan va desaparèixer el jove. Per quin motiu? Tinc molts amics aquí, senyor Holmes. Ignoren el que ha passat, és clar. Estaven al corrent de l'arribada d'aquest xicot? Estic segur que no ho podien saber. La visita es va fer amb el màxim secret. M'imagino tant mateix que voldrà parlar amb ells amb discreció. Perdonin la interrupció. Han arribat uns telegrames per vostè, senyor Holmes. Gràcies. Senyor Holmes, convindria que el motiu de la seva presència aquí es mantingués en secret. Amb el seu permís, doncs, explicaré que ens visita com a amic i com a hoste distingit. Si fan el favor d'acompanyar-me... Primer he d'examinar detalladament aquesta habitació i el seu contingut, i si pogués tenir una fotografia del noi. I ara, si li sembla bé, el senyor Watson l'acompanyarà. Sisplau, doctor. Vaig decidir observar detalladament els convidats de Font Felsec com ho hauria fet el mateix Holmes. És del seu gust el xerès, doctor? Molt fi, realment. Val a dir que el comte Udo hi entén de vins. Doctor Watson, el meu amic Frederick Baines. Senyor Baines? Molt de gust, doctor. Ha vingut a captar uns quants pacients, eh? El senyor Baines és un magnat navilier. La flota mercant més gran d'Anglaterra, construïda del no-res. Tinc el gust de presentar-los al doctor Watson, Lord i Lady Clare. Doctor, molt de gust. Rupert, on t'havies ficat? A veure si podem anar a caçar algun dia. Per què no? Això si el pots deixar anar unes hores, Cynthia. Lord i Lady Claremont s'han casat no fa gaire. Ell ha enviudat 2 vegades. Immensament ric, un dels grans terratinents d'Anglaterra i molt influent a la cambra dels lords. I vet aquí la meva darrera convidada. Senyora Norton, vull presentar-li el doctor Watson. Doctor? Senyora. La senyora Norton té una gran amistat amb l'ambaixador americà i la seva esposa. Ja ens havíem presentat, doctor. Si hagués tingut aquest plaer, senyora, no me n'hauria oblidat, li ho asseguro. Creu que el senyor Holmes s'estimarà més sopar a l'habitació, doctor Watson? Ara li ho pregunto, senyora. Holmes? Holmes! No s'han forçat les finestres, Watson, i ningú que no fos una mosca humana no podria entrar ni sortir d'aquí. Holmes, m'ha espantat. No hi ha passatges secrets ni manera d'entrar, a part d'aquesta porta. La roba de l'armari és la típica d'un jove príncep. Holmes, és aquí. Qui? Aquella dona. Què? La Irene Adler, la senyora Norton. És a baix, és una convidada d'en Font Felsec. No va mal fixat. No. Només 4. M'han superat, Watson. 3 homes i una dona. Durant el sopar, amb prou feines vaig advertir les excel·lències del menú i del vi. Aparentment, no eren més que un grup d'hostes que s'entretenien amb gran classe. Però un o més d'ells era culpable d'un crim que podia tenir conseqüències imprevisibles. Em vaig adonar que Lord Claremont no estava gaire per a la seva encantadora esposa, mentre en Baines estava concentrat en una conversa privada amb l'Anton. En Font Felsec estava com en tensió, la qual cosa no era estranya, ateses les circumstàncies. Hi havia en joc la pau de les nacions. En Holmes i l'Irene Adler, no ho podré oblidar mai, semblaven 2 púgils abans del combat. Els ulls d'en Holmes eren com el gel, els d'ella brillants i burletes. Havia passat gairebé un quart de segle, però la Irene Adler estava tan encantadora com sempre. L'única dona que havia aconseguit superar el gran Sherlock Holmes
Lord Claremont, sens dubte, l'admirava, o potser estaven confabulats. Era això?